Títol: La poutonejada a Perpinyà. La poutonejada a Perpinyà. Dissabte 13 d'abril de 2013 tindrà lloc la poutonejada. Dissabte 13 d'abril de 2013 tindrà lloc la poutonejada a Perpinyà. Dissabte 13 d'abril de 2013 tindrà lloc la poutonejada a Perpinyà. Pareu! Podeu repetir, sisplau? Dissabte 13 d'abril de 2013 tindrà lloc la poutonejada a Perpinyà. Anem a defensar la llengua catalana. Menys ràpid! Anem a defensar la llengua catalana. Superarem el rècord del món. Superarem el rècord del món. Fins dissabte, molts petons. Fins dissabte, molts petons. 3 punts d'exclamació. Ja està. Fins dissabte! Fins dissabte!